Al matí a Ràdio 4 amb Ramon Castelló. 2:45 del matí, tot seguit al matí a Ràdio 4. Ens acompanya Pau Font, comunicador i formador tecnològic, professor de videojocs, apps i director del sector d'audiovisuals de formació professional d'Agilitas d'Educació. A Twitter el trobareu com a @pau_font. Què tal, Pau? Molt bon dia. Molt bon dia. Avui parlarem d'un tema que ja em vas parlar. Sí, em vaig parlar, no és que em vulgui fer repetitiu. Ho he venut fatal, però és que quan he vist... Sí, molt malament. Però és un altre any, Sí, és un altre any. Ja compta com un altre any. Però que quan he vist el titular m'ha fet gràcia. Bueno, això vol dir que m'escoltes i que recordes les coses que dic. Bé, doncs sí, realment tocaré un tema perquè hi ha notícies d'aquestes que van passant per la xarxa, que amb aquestes notícies podries fer tota una setmana de ràdio, només amb les coses que surten, fins i tot les rocades que surten, Però en aquest cas, si recordeu, o els que ja ho sabeu, el fenomen del unboxing, unboxing, que s'escriu, és aquell fenomen que hi ha a internet ja fa temps, de gent que desembolica coses. Desembolica coses, paquets, regals, aparells, obre la caixa, ja està. Treu el que hi ha dins, ensenya els components, mira que hi ha un prospecte, hi ha l'aparell, hi ha un cable més curt, més llarg, i llavors ho explica i ho prova i comenta. Direu, doncs molt bé, fas cara de fàstic, que és la cara que faria qualsevol persona si li expliquessin aquest tema. Sí, és d'una una persona desembolicant un paquet. Sí, tu et compres, no sé, una cafetera, per dir alguna cosa, no té per què ser tecnològic de videojocs. D'obrir la capsa de cartró. Qualsevol cosa, pot ser un aparell, una tele, o el que sigui, no sé, altres elements que no em venen al cap, només penso en coses tecnològiques jo. Però vaja, i ho explica, mireu, aquí hi ha això, hi ha aquest cable, està bé, veus, hi ha una funda, que tal, i ho va explicant, no? Ho fan amb més gràcia que jo, El tema és que això és un veritable negoci a nivell mundial, però que mou molts diners. De fet, dona calés. Aquí. Molts calés. No dona calés, dona molts calés. Molts. Però, home, a veure, si tu, per exemple, obres un paquet del que sigui, d'una joguina, posem, i aquell vídeo el miren 800 milions de persones, esclar, el senyor que fabrica joguines et diu, escolta'm, podries obrir la meva joguina si et pago uns diners? Per què? Perquè ja que n'has obert una, obre la meva. No, però ja que no, cobrant. perquè hi ha 800 milions de persones, o 500, o els que siguin. Parlem d'aquests números, Llavors, esclar, una audiència... Ja no és que regalin la joguina. No, una audiència d'aquesta dimensió, doncs a les empreses de joguines els hi fa gràcia. Bé, doncs això, un exemple és en Ryan, que és un noi de 6 anys. 6 anys? 6 anys, d'Estats Units. Un nen, sí. És un nen, sí. De moment, els de 6 anys són nens encara. Sí. Doncs als Estats Units està entre les 10 primeres fortunes del món de l'últim any d'ingressos procedents d'internet. De les 10 fortunes del món d'ingressos procedents d'internet. Va crear un canal. Aquest noi, en Ryan, va fer una cosa que potser els que teniu fills doncs també us ho han dit, no? És a dir, podríem fer un canal de YouTube, papa, i penjar rocades, perquè els meus amics, ara això els adolescents ho fan molt, tots tenen canal de YouTube i fan rocades, certament, i entre ells se les riuen. Doncs va dir, per què no? Si hi ha nens que obren joguines... Generen continguts, a més, sí. Bueno, sí, digue-li continguts, digue-li fer a l'adolescent per la xarxa, vull dir, no... Doncs aquest nano, el Ryan, va dir al seu pare, escolta, no podríem, o la seva mare, no ho sé, va dir, podríem fer un canal, no? Obrint joguines, si altres nens cobren joguines i també s'ho passen bé i disfruten, per què no puc fer jo? Tenia raó. I van dir, doncs fem-ho. Però fem-ho, vull dir, agafa una camareta de vídeo cutre i fes-ho a l'habitació de casa, no un plató ni res. O sigui, cutre. Cutre, vull dir, a veure, te pots tenir més o menys gràcia gravant i il·luminar més o menys bé l'habitació, però és això. Doncs això ho va fer l'any 2015. Actualment té més de 10 milions de subscriptors. 10 milions de persones que s'han subscrit al seu canal. I algun dels vídeos, per això he dit 800 abans, superen els 800 milions de visualitzacions. Això, amics, estimats amics oients i Ramon, li va suposar el 2016 11 milions de dòlars d'ingressos. Per obrir regals. Per obrir regals gravant-se amb un vídeo, O sigui, gravant un vídeo i obrir regals. I va ser el canal amb més espectadors a YouTube durant 40 setmanes consecutives. No té més, Molt bé, en fi, doncs, la veritat és que els vídeos... I els pares contents, clar.
els pares contents, sí, perquè ell segurament no els pot cobrar aquests diners. Vull dir que els pares els deuen cobrar com a adults. Entenc que ell no pot... Vaja, no conec la llei dels Estats Units. No, però vaja. Però amb 6 anys no crec que puguis guanyar 11 milions d'euros. Ja està encarrilat. Què faràs a la vida, nen? Què vols ser de gran? Home, d'entrada patejar-me el que vaig guanyar quan tenia 6 anys, no? Doncs, bueno, en fi... Això va fent, és un fenomen, n'hi ha de moltes coses. De joguines tiren bastant, i aquesta època que hem passat o estem, doncs també passen. I clar, s'han trobat amb un problema els pares, que és com mantenen l'anonimat del seu fill, perquè el seu fill surt als vídeos en pijama, assegut per terra, obrint una caixa d'una joguina d'un que sigui. Però no hi ha un guió de... No, de fet, a veure, n'he vist alguns, tots no, evidentment, perquè n'hi ha centenars, però el nen el desperten, que el nen, ja m'hi vaig fixar en un vídeo, que dorm en un llit que és com el Rayo McQueen, vull dir que ja no és un llit normal. Ja és un llit d'un nen que dormi que descansi bé. Que descansi bé, no? Aquest que escolta que dona calés. Total, que el desperten i diuen, mira, Ryan. I llavors el noi amb cara sorpresa, bastant creïble, vull dir que deu ser real, oh, què és això? I doncs ho obre, ho va desempaquetant i juga. I al cap d'un rato s'acaba el vídeo, no sé, 5 minuts, o 7 o 10, depèn. Ja està. Veus el nen jugar... Deu tenir molts joguets, aquest nen, no? Sí. Però bueno... Deu tenir un magatzem al voltant, no sé. En tot cas, bueno, aniríem a una altra cosa, Vinga, som-hi. Bé, doncs ara passem a una altra cosa no tan divertida, però que també s'ha d'explicar, que és, no sé si alguns ho haureu sentit, això va ser a finals d'any, que la Comissió Federal de Comunicacions dels Estats Units va derogar la llei de la neutralitat de la xarxa. Això ho sents, dius... Va tenir molt rebombori. Ui, què vol neutralitat, xarxa, què m'esteu dient, no? Jo què sé, això, els americans que fan, no se sap, no? Doncs bé, això és una llei que va instaurar el president Obama fa un temps i, clar, molta gent del món s'ha alarmat i certament l'afectació que tindrà, encara que sigui als Estats Units, però per nosaltres, serà molt important. D'entrada cal dir que és una llei que afecta específicament als Estats Units, però, clar, els serveis d'internet que tenim... Bueno, és que els serveis d'internet que tenim són d'allà. Vull dir, aquí n'hi ha, però bàsicament molta cosa ve d'allà, ja ho sabeu, no? Per tant, tot ens rebota, sempre, malauradament, o pel bé, no ho sé. Aquesta llei què significa? Què vol dir? Vol dir que només els proveïdors de continguts i serveis d'internet que arribin a acords comercials amb les companyies de telecomunicacions, que tenen la infraestructura per transmetre aquesta informació, diguéssim, podran tenir una connexió d'internet als seus usuaris estable. O sigui, ara què passa? Tu, a l'internet de casa, si tens fibra òptica o el que sigui, tu et va bé. Et va bé, això, home. El wifi és altra història, Perquè, el wifi no ens va gaire bé. Això és la frase d'aquest Nadal, la frase més que altres. El wifi no tira Vols cava? En comptes de dir això, han dit, no, és que el wifi no ens va gaire bé. Perquè eren molts i no anava mai. Doncs el que vol dir és, tu vols que els teus usuaris tinguin una connexió estable a casa seva? Dius, home, sí, no? Doncs paga. Si no pagues... Ja pagues no, paga el senyor Vodafone o Movistar haurà de pagar el senyor que té més amunt, que té el cable i que té tot. Per tant, o sigui, i els que vulguin publicar... A veure, m'explicaré més bé, Netflix. Sí, Netflix. Estupendo. Molt bé. Paguem molt poca quota, doncs en pagarem més. Perquè haurà de pagar més... és que pagarem més. Exacte, aquesta és la gràcia. Perquè haurà de pagar més calés a Movistar o a Vodafone per poder garantir que els seus continguts arribin bé als seus usuaris finals. Això ara era lliure, en el sentit de que paguessis més o menys, fossis Netflix, una gran companyia, o fossis un matat, tu tenies dret a autopista, igual que els altres. I no et deien, no, tu no pots anar per l'autopista, tu has d'anar per aquesta carretera comarcal. Ara, si no pagues l'autopista, això en sona, doncs no... faran anar per la comarcal. Exacte. I és clar, si tu tens clients que fins ara els hi donaves un servei doncs que anava bé, a partir d'ara o pagues tu com a companyia o pot ser que els teus usuaris es queixin. I clar, això és un negoci doncs, que evidentment repercutirà amb això Netflix, HBO, Amazon, YouTube, Spotify, Apple, tots els serveis que van sobre autopistes internàutiques, diguéssim.
Que aquests al final el que faran és repercutir-ho, però... Bueno, alguns sí, alguns no, però... Clar, també això mata molt el nou, diguéssim, no? El que no tingui una llau... O sigui, no tingui prou gent ja per la comarcal, no? Avui en dia de què va això? De tenir els vehicles més ràpids i tu només, no tothom. O sigui, la democratització d'internet que hi ha hagut, diguéssim, en aquest cas, el senyor Trump, perquè ha sigut ell, diguéssim, el seu govern... Ha sigut ell directament perquè va nomenar un senyor molt important en aquest organisme, va nomenar un senyor que decantava el vot, que és el president, i és un senyor que es diu Ajit Pai, perdoneu si ho dic malament, i aquest senyor va decantar el vot perquè aquesta llei es derogués. O sigui, la llei era de llibertat, a veure, llibertat entre cometes, perquè tot és sempre portat per grans empreses, però sí que ara no n'hi haurà. És a dir, qui no tingui calés no podrà garantir un servei. Per tant, què passa? Moriran certs serveis menors. Els menors. I quedaran els grans, que tenen calés, però algú els pagarà. O sigui, Amazon o Apple o qui sigui no regalarà res. O sigui, farà que els usuaris, no sé com, acabin pagant. Per tant, què passarà? Que ens tocarà pagar, com sempre. No té sempre anem a les mateixes coses. Vinga, Doncs ara ja fa més de 70 anys que un senyor anglès, en George Charlesworth, va inventar el pas de zebra. El pas de zebra, Bueno, en català no es 70 anys, només. Dic pas de zebra, en català és pas de vianants, D'entrada ho dic, i ja em demaneu disculpes, però direm pas de zebra en aquesta secció perquè s'entengui més tot el que vaig explicar, no? Però en el seu moment va ser una revolució, perquè imagineu abans, clar, aquestes coses que s'inventen així menors, que dic jo, quan dic menors no vull dir que no sigui important el pas de zebra, però tu inventes la bombeta o inventes home, dius, escolta... No sé que ho hagués inventat, de fer el pas de zebra. Però algú va ser el primer que va dir, posem unes línies que potser la gent quan vingui amb el cotxe ho veurà. Possiblement. Clar, fa 70 anys, vull dir, estem parlant dels anys 40, no? Als anys 40 molts cotxes no hi havia. Quan n'hi va començar a haver, suposo, això ho estic afegint jo, no m'he documentat, però vaja, com que n'hi havia pocs... No calia un pas, no calia, i al moment que han dit, escolta, això és un caos. Segurament, no ho he mirat, segurament el semàfor es devia inventar per aquesta època també, perquè dius, escolta, regulem una mica això, que la gent va boja. A més, els cotxes al principi devien anar molt lents i per tant tenies temps de veure'ls, però clar, a la mesura que van agafant velocitat, escolta, posem una frenada perquè no paren. En fi, doncs això, als 70 anys que hi ha el pas zebra, Però, esclar, jo penso, el pas zebra, el pas de vianants, no ha evolucionat gaire. No. Ara hi ha més rugosos, n'hi ha de rugosos, d'una mica de color vermell... Que potser relliscava i ho han arreglat, però... Ostres, sí que relliscava, això, Això no és veritat, com plovia, Si els que anem amb moto... N'hi havia alguns que... Una amiga meva va tenir un accident, de moto, no va passar res greu, però que va patinar. Va patinar. De fet, jo quan vaig amb moto tinc la sensació quan paro en els semàfors que quan trepitjo la línia blanca del zebra o la de detenció aquella, el peu se'm va una mica. Sempre quan el poso el peu a terra intento posar-lo sobre l'asfalt. És curiós, Bueno, en fi, això segur que hi ha gent que ho pensa, no? En tot cas, algú va pensar hauríem de modernitzar això dels passos zebra. Hi ha una empresa anglesa que es diu Umbrellium, aquesta gent creen invents, és molt interessant aquesta gent, perquè no els coneixia, i creen invents diversos, bastant xulos, coses noves, coses més aviat grans, vull dir, no una rosca d'una ampolla, sinó coses més d'ús per ciutats, no? Umbrellium. No hi tinc res a veure, però vull dir que em va xocar quan ho vaig veure. I ha fet un invent que es diu Starling Crossing. Starling Crossing, que clar, són anglesos i pensen en les coses en anglès, també no és que ho vulgui fer difícil. I és un pas de zebra virtual. Què vols dir virtual? Virtual, a veure. Imagineu que les línies del pas zebra no estan pintades i es pinten soles en funció del que es necessiti. Perquè, clar, el problema d'això és que un cop has pintat pots fer un dibuix molt maco, però un cop has pintat ja està. Ja no pots una mica més cap allà. No pots fer res. Bueno, si l'has de repintar, que a més repintat sempre queda malament. Allò que es repinten les carreteres. I no esborra bé l'anterior, No esborra, això és un tema de dir, heu descobert molt bé com pintar. Fins que no s'asfalta allò de nou, no queda bé, en fi. No esborra bé. Doncs, en fi, aquesta gent va dir, però per què hem de tenir-ho pintat sempre? Llavors, la idea és, per exemple, segons l'afluència de la gent a la zona.
La visibilitat de l'espai. Clar, aquests són anglesos, llei a boira. Clar, un pas zebra de color blanc, amb boira, molt útil no deu ser. No, bueno, doncs el podem fer de colors. El podem fer amb llums? Doncs aquests ho han fet, ho dibuixen, no és que ho pintin, no hi ha un senyor amb un pinzell que està a la cantonada esperant, sinó que ho projecten a sobre, diguéssim, i varien la intensitat de nit, de dia, per exemple. Home, és cert, un pas zebra de nit, si o l'il·lumina un cotxe o no es veu. No. Ostres, doncs poder l'hem d'il·luminar. Bueno, aquesta gent ha fet tot un sistema. Mireu, perquè explicar-ho així amb mímica és difícil, però l'Starlink Crossing, mireu com és. I també hi ha una cosa que a mi m'agrada molt la gent que pensa, en general. Està bastant bé. S'agraeix i que reflexiona abans de dir les coses, també. Però hi ha una cosa que fem els humans, que no sempre creuem el pas zebra recte. No, és veritat, això. Sí o no? Això és veritat. Per què? Perquè, a lo millor... Que quan condueixes això fa ràbia, quan ets peató ho fas tu també, com vianant. No acabes de passar, vas en diagonal... Sí, una certa diagonal. Vas en diagonal per què? Perquè a lo millor, posem pel cas, hi ha una parada de metro, o hi ha, no sé, el que sigui. O vas parlant, o perquè la direcció natural d'aquell carrer és que ningú creua recte perquè allà recte no hi ha res, tothom va cap a la dreta, per dir alguna cosa, Sí. I això... Sí, és veritat. Doncs aquesta gent que fa, dibuixa el pas zebra en diagonal, en aquell moment que les botigues o el metro està obert i, per tant, tothom va cap allà. O sigui, han estudiat el que fa la gent, els hàbits, i a partir d'aquí han creat els hàbits del pas. En fi, altres usos que poden tenir, doncs, per exemple, és això que ja hi ha alguns llocs que és que la gent va mirant el mòbil, no? Sí. A terra. Doncs el terra t'indica diverses coses, en fi, pot avisar... El terra ens parlarà. Sí, ens pagarà perquè parlem pel mòbil. No, però ho indica de diferents colors. Permet variar l'amplada, perquè el pas zebra té, no sé, desconec, perdoneu, no he mirat, que té 4 metres, no, però tampoc he mirat, 4 metres de llarg, una línia, no sé, per dir una xifra, Doncs per què n'ha de tenir 4 si ara passa menys gent o més gent? Potser els vehicles poden tenir més espai per parar, no cal que tinguem 4 metres sempre, o potser un moment n'hem de tenir 7 o 8 perquè és un encreuament com el del carrer Fontanella allà a la plaça Catalunya, que, escolta, passa una arribada de gent. Saps què vull dir? Doncs tot això, aquesta adaptabilitat, és el que han creat aquesta gent. Jo ho trobo molt interessant. No sé, suposo que té un cost superior, evidentment, que fotre un brutxasso a terra amb un pinzell, no? Que vingui la brigada, Sí, no sé com serà una brigada més tecnològica, però en tot cas és que és interessant, Llavors, el més sorprenent de tot és que aquesta moderna tecnologia d'algoritmes d'intel·ligència artificial es basa en la estigmergia. Estigmergia. Una disciplina científica descoberta als anys 50 per un senyor francès anomenat Pierre-Paul Grasset, que després d'anys d'estudiar les formigues... Estàs espès avui, Té el refredat i tot, i caram... No, a veure si ho acabo, això. Formigues. Aquest senyor, en Pierre-Paul Grasset, als anys 50, va estar estudiant les formigues i els tèrmits i va concloure que es generaven patrons col·lectius a partir d'iniciatives individuals. Tampoc sóc expert en formigues, però a la que una, dues ho feien, les demés seguien. Llavors, o segueixen, les formigues són així, no fan una assemblea. Hi ha les exploradores i després segueixen les altres. Però no fan una assemblea per dir, escolta, anirem per aquí. No, una tira, les altres segueixen, són molt obedients, cosa que no som els humans. Però es veu que també seguim patrons. Llavors, a partir d'aquesta tecnologia han estudiat que les formiguetes, que som els humans, doncs si tothom creu en diagonal aquell pas zebra, els demés també ho fem. Saps què vull dir? Poca gent trenca la fila. Jo el creu recte. No, llavors seguim els patrons, i a partir d'aquí han creat aquesta cosa dels passos zebra. No sé, això són aquelles coses que són molt xules, que surten publicades, però jo no sé si ho veurem a les nostres ciutats. No ho sé. En tot cas, haurem d'esperar uns anys. O potser hi ha un invent superior. Home, no està malament, Jo hi ha una cosa que sí que reivindico a la gent que mana. Estava pensant en el futbol, però clar, allò fan amb un spray, vull dir, per treure l'àrbitre, clar, és més cutre. Això s'hagués pogut fer més, no? Virtualment, també. Sí, jo perdoneu, Això, el futbol... Bueno, no sóc molt de futbol, però me'l miro a vegades, però... O sigui, ara estan inventant això de l'ojo del cor, que està inventat fa temps, no? Que ho implementaran, no sé com es diu, ADA o AFA, no sé com es diu.
però l'any abans d'implementar això van amb un spray i marquen una línia a terra. Sí. Aquí hi ha una evolució. I va ser una gran tecnologia, hi ha un spray que després esborra. I dius, bueno, això ja està ja inventat. Jo sempre em pregunto el mateix. Si hi ha 30 càmeres de televisió gravant-ho, no poden preguntar-li a algú del públic, a un àrbitre del públic, escolta, ha sigut gol o no? No cal posar cap sistema. No cal cap sensor. Si les teles ho veiem tots a casa al cap de 5 segons. En fi, no ho entendré mai, això. Però també et dic una cosa, el futbol té molt èxit perquè és injust, És injust? Sí, allò del dilluns, dir, hòstia, ahir ens van pitar penalti, no ho era. Amb altres esports no passa. Tu mires i dius, no era penalti, doncs fora. En fi, anem a l'últim tema. Vinga, som-hi, una musiqueta. Home, m'agrada el titular, sí. T'agrada el titular? Sí. Telèfons més robustos. Sí, no? El llegeixo per la gent perquè no vagi amb desavantatge. Sí. De fet, aquests dies de Nadal, segurament alguns ens ha passat, o us ha passat, que bevem una mica més del compte. Pot passar. Pot passar. I podem perdre l'equilibri, fins i tot ens pot caure el mòbil a terra, que ja ens passa de forma natural. Tant cauen els mòbils. Cauen, els mòbils cauen. Segueixen la llei de la gravetat com qualsevol altre objecte. Sí, però segueixen la llei de la gravetat i, diguéssim, demostren la nostra patositat manual, que és un tema que donaria per un altre programa. Sí, però que intentes treure les claus a la cartera i acaba el mòbil a terra, per exemple. Sí, ens cauen les coses. No sé, som poc hàbils. Jo molt, a mi em cauen molt les coses. En fi, doncs els mòbils ens cauen, i els mòbils es trenquen. Sí. Es trenquen les pantalles, llavors tenim la sort de poder canviar si era una funda d'aquestes transparent o el que sigui, o canviar la pantalleta que és barata, però a vegades és un disgust molt gros, no? Bé, això és perquè ens n'hem anat de les mans, i també ja fa temps que ho estic dient, perquè els mòbils són massa fràgils. Són massa fràgils. O sigui, són uns electrodomèstics o uns aparells que fem servir contínuament hiperfràgils. Vull dir que... És normal que tant és normal. Un ja per terra. Ja, però és que ara com que valen tants diners, vull dir que comparat amb el principi, que un mòbil era molt assequible... Sí, que no et cau la tele normalment, però el mòbil sí. Bueno, és que una tele val menys que un mòbil en alguns casos. Sí, no sé quin, depèn de la que et compris. O un portàtil. Ara hi ha portàtils de 500 i 600 euros. Però és que un mòbil val més. En fi, això ja ho sabem, no? Per tant, llavors tenim fundes. Sí. Fundes més aviat per decorar que per protegir. Diguem-ho tot. Molt boniques, amb una floreta, amb un Minion, amb un no sé què, tot molt bonic, molt de la Star Wars, d'acord. Però si cau a terra es peta la vidre igual, en la gran majoria dels casos. Jo porto una funda, no per, diguéssim, posar-me cap medalla, d'aquestes que es tanquen, com dels d'abans, dels mòbils d'abans, que és una funda que es queda tancada, com de cuir, pels dos costats. De moment no se m'ha trencat el mòbil mai, a la pantalla, però aquests que porteu una funda que és molt bonica, que té una carcassa per darrere, molt xula de flors, o el que sigui, però per davant... Però no protegim el més important. És com si poséssim el nen al cotxe lligat pels peus del cotxet. Dius, bueno, però sortirà volant. Doncs aquí és el mateix. No lliguem bé els mòbils. No protegim la part més feble. El cul, la carcassa del mòbil, no es trenca. Per què li posem una funda? Posem-ho a davant, que és... I ara ho faran més durs. Bé, doncs ara, clar, hem avançat, Ara hi ha millors vidres i més resistents, etc. Doncs, per fi, diguéssim, el mercat comença a demandar mòbils més robustos, i els fabricants, que era el punt important, comencen a posar-se a fer mòbils més forts. Sí, no vol dir més lletjos, també, però hi ha certes professions on estàs a la intempèrie, sin paletes, o pagesos, o altres... Escolta, no pots portar un mòbil d'aquests... No, has de portar una cosa. Doncs, en fi, només una dada, que és que el 2017, que ja hem acabat, hi ha hagut un augment del 25% de la compra de smartphones resistents. I s'estima que el 2021 aquesta xifra s'haurà duplicat. O sigui que haurem augmentat el 50% de mòbils resistents. Caldria veure què és resistent i què no, i trobar l'equilibri entre la bellesa i la robustesa. Però, escolta, hi ha gent que necessita mòbils robustos per treballar, i ens estalviarem força calés. D'acord? D'acord. Tingueu bon any. Pau Font, moltes gràcies. A reveure.